extrems de la ciutat de Gandia trobem un polígon industrial, diversos centres educatius i fins i tot infraestructures ferroviàries. I en aquest punt acaba el recorregut del barranc per la trama urbana i comença la seva zona rural. Benjamí, així comencem a veure el barranc envoltat de terreny rural. Efectivament, ja hem passat la ciutat i estem en la zona rural, en la zona baixa del barranc, i estem envoltats de tarongers, conreus de tarongers, tots, molts d'ells abandonats, i en alguna que altra resta de l'activitat agrícola més recent que, per desgràcia, ofega el barranc i tenim que anar eliminant per a donar-li l'amplària requerida al barranc. Eixa ampliació de la llera del barranc és una de les actuacions més urgents? Sí, les transformacions agrícoles fetes la majoria a final del segle XX han configurat molts llocs estrets, molts colls de botella, molts embuts, com diríem, on el barranc, l'aigua del barranc, quan hi ha una avinguda, està obligada a augmentar la velocitat. Tenim que cancel·lar aquests embuts lo antes possible i aquesta és una de les accions més urgents. Ara les veurem. Veuen molt bé els dos marges enfrontats, en els quals s'aprecia molt bé com se li ha guanyat espai a la llera del barranc i com han configurat un punt estret que ara hi ha que corregir. Tot això, tot aquest residu vegetal que estem veient és el resultat d'una de les actuacions. Efectivament, farem un gran esforç eliminant tot el canyar, tot això era un canyar tupit, impenetrable, l'eliminarem i per a evitar que tornarà a créixer, col·locarem lones negres. L'efecte de la lona negra és absolutament devastador sobre la canya. És a dir, primer la falta de llum i després la calentor el que fan és matar els rizomes i impedir que torni a eixir. Clar, després d'eliminar la canya d'aquesta manera, tenim tot l'espai disponible primer per restaurar els ecosistemes propis de la llera del riu, de la llera del barranc, i per altra banda per a disposar de totes aquestes bancals abandonats on podem plantar arbres, configurar grans arbredes per a que la gent pugui vindre a disfrutar, simplement. Hem fet un gran esforç adquirint tots els terrenys de la marge dreta del barranc, precisament per això, per a poder fer el barranc més ample, per a poder tractar bé els tarussos i per a poder renaturalitzar, que és la gran fita d'aquest projecte. Convertir això en un barranc funcional des del punt de vista hidràulic, però també des del punt de vista biològic. Volem que siga un ecosistema xulo i un paisatge excel·lent. Retirada de canyes, sanejament, instal·lació de lones negres i ara aquest següent pas, el de la renaturalització, quan es farà efectiu? Va fer-se efectiu de forma immediata. Anem a començar les plantacions aquest mateix hivern. Tenim les plantes ja preparades en el viver que hem acondicionat el propi Ajuntament de Gandia i anem a començar a plantar tot el barranc, d'arbres grans i d'arbres xicotets, adaptant-nos a les necessitats, als requeriments de les plantes i de l'espai. Però així dalt, en aquestes zones on tenim bon sol, però no tenim tanta aigua, apostarem més per arbustos i per arbres que aguanten molt millor l'aridesa o la falta d'humitat, com pot ser el llidoner, com pot ser el propi baladre que tots coneguem, les murtes que sempre estan omnipresents en els barrancs una mica humits. Tot planta autòctona i ecosistemes naturals, és el que volem. Benjamí, hem passat d'una zona on no veiem aigua al barranc i ara sí comencem a veure-la. Sí, és aigua freàtica que és d'uns ullals que hi ha així en la part més baixa del barranc i que ens configuren un ecosistema molt xulo. Ara no s'aprecia perquè les lones per a matar les canyes encara no ens el deixem veure, però és el lloc on anem a reintroduir per fi una xopera de xop blanc i salze. En salze, és a dir, serà la zona més bonica probablement. Aquestes xoperes són un hàbitat de la Directiva d'Hàbitats, això la Fundació Biodiversitat està molt contenta i ens demana que treballem aquesta classe d'ecosistemes tan particulars i que així en la part baixa tant del riu Serpis com del barranc tenen molt de potencial i hi ha que promoure com siga. A més, haureu vist la quantitat de vida que n'hi ha gràcies a aquesta aigua neta, prístina completament, perquè està acabadeta de nàixer.
Aquesta és la gran virtut d'aquest espai. Per tant, així podem observar l'aigua, la presència de l'aigua al barranc sense que hagin hagut precipitacions. Efectivament, aquesta aigua no és aigua d'escorrentia, no ve de dalt, sinó que naix així. I aquest és el gran avantatge. Es configura un espai fantàstic on la vida pot brollar de forma espontània. Aquesta aigua discorre uns centenars de metres fins que arriba directament a la mar, al port de Gandia.